Aquest dissabte s'ha celebrat a Balaguer el segon triatló jove de muntanya, una prova que era també seu del Campionat Nacional de Catalunya i puntuable pel programa Jove Triatleta Complet 2022. El triatló de muntanya és una prova atlètica que combina en 3 segments i sense interrupcions la natació, la bicicleta tot terreny i la cursa a peu. La prova de Balaguer s'ha disputat al Parc de la Transegre i al Pla del Matà i l'han completat 53 esportistes en categories des d'infantil a juvenil. Max Viola del Pedala.cat de Balaguer s'ha imposat en la categoria juvenil masculina i en feminès el primer lloc ha estat per Xània Tarté del Vic ETB. Pel que fa a la categoria cadets, el millor temps ha estat per Arnau Pérez del triatló Montornès i en feminès d'Una Tarté del Vic ETB. Finalment, en la categoria infantil l'ha dominat Didac Vidal del Manresa i en noies Laia Ferrer del Triple A Prat. Ricard Viola, president del club Pedala.cat, s'ha mostrat satisfet del bon funcionament de la prova i ha posat en valor l'ús del riu com un espai per fer proves esportives. Estem contents perquè ha sortit tot molt bé. Per segona vegada hem pogut gaudir d'aquest riu que ens ha servit de natació, que per molta gent de Balaguer pot ser una descoberta, perquè estem demostrant que es pot nedar a Balaguer, just a dins del casc urbà, i amb un circuit de bici de muntanya que enllaça el que és a la baix del riu amb la part del Sant Crist, el Pla del Matà i el Barranc dels Rucs, que també està agradant molt, sobretot a la gent que ha vingut de fora i que està veient que, ostres, que hem fet un triatló molt xulo, molt divertit, amb una organització que ens sembla que ha estat perfecta perquè ens ha sortit tot molt bé. Max Viola, guanyador de la prova, ha parlat d'un circuit dur, sobretot la part destinada a la BTT. Dura ho és perquè el circuit de bici és molt dur, té pujades i és bastant tècnic, però també molt content perquè hem guanyat aquí a casa amb tots els del club animant i al final això ajuda i dona una satisfacció extra. El circuit de bici, a part que és molt xulo i molt divertit, és molt tècnic i t'esforces molt perquè al final no hi ha gairebé cap descans i a més com que l'hem fet nosaltres, vull dir l'hem obert i tal, doncs és més prop i dona millor sentiment al final. L'entrega de trofeus ha anat a càrrec de la vicepresidenta de la Diputació de Lleida, Estefania Rufach, i la regidora d'Esports de Balaguer, Gemma Vilarassau.